521 infants de la comarca del Bages han rebut els regals de Ses Majestats als Reis Mags d'Orient gràcies a la iniciativa pionera a Catalunya de Creu Roja Manresa i que per segon any consecutiu s'ha organitzat a la ciutat. Consisteix en una botiga de joguines on s'exposen tots els productes i on les famílies sense recursos, que són derivades de serveis socials, poden escollir. L'organització espera que la botiga de joguines s'estengui a d'altres indrets del país. Fins que es va posar en marxa, eren els voluntaris els qui, en funció de l'edat i el gènere de l'infant, triaven les joguines. En total, cada nen rep 4 joguines, una de gran, un complement, un peluix i una joguina esportiva. Enguany, Creu Roja Manresa ha destinat 10.000 euros a la campanya de joguines. Miquel Riera, president de Creu Roja Manresa, ha estat a les tertúlies de Barra Lliure i ha explicat que l'entitat ha tornat a obrir les portes d'aquest 2019. Els ingressos depenen en un 78% de la solidaritat de particulars i empreses. Amb fons propis de Creu Roja, que han sigut, abans que m'ho demaneu, uns 10.000 euros aproximadament, hem comprat un seguit de joguines, amb el qual, a través d'un distribuïdor de joguines, hem pactat com si fóssim una botiga de joguines, amb el qual me'n deixes 10 i jo les que vengui me les quedo i a les que no vengui te les retorno. No? I a preu de cost? Diria que sí. No, la factura no li he fet allò, però jo diria que sí, perquè són molt negociants els tècnics que tinc de casa nostra. Deuen haver, sí. I llavors, clar, això és per una banda. Per una altra banda, per exemple, la campanya dels peluixos que va fer el Baxi Manresa, amb aquella mitja part, que es van llançar aquells peluixos, i que, per exemple, doncs ja, bueno, vam repartir un grapat de peluixos aquests dies brutals, no? Perquè, a més, també eren nous. Llavors, les joguines que ens poden fer arribar les persones individuals o les empreses que poden fer algun tipus de recollida, però que sempre demanem que sigui joguina nova. I no ho demanem perquè ens vingui de gust demanar joguina nova, sinó perquè entenem que els nens i les nenes han d'estrenar una joguina, a part de problemes que comportava el fet de la joguina de segona mà. I la tercera font ha sigut la festa de la Llufa, que vam fer el dia 28 de desembre a la Plana de l'Om, amb el qual vam muntar la botiga allà, la nostra botiga, i proposàvem a la gent que ens vingués a comprar un joguet dels que teníem a la nostra botiga amb un preu simbòlic, que era de 5 o 10 euros, i que un cop ens el comprés, ens el tornés. La Creu Roja de Manresa treballa en d'altres projectes durant tot l'any, a més de l'ajuda a persones i famílies necessitades, com la de joves del nucli antic, i d'altres com la que està dirigida a nouvinguts, acolliment familiar o dones en dificultat social.